Benvingudes, benvinguts. Avui és un dia especial, avui com no podia ser d'una altra manera. Seguim portant-vos continguts especials amb motiu d'aquesta finalíssima que viurem aquest dissabte. Recordeu, a Radio Ciutat de Tarragona ens posarem des de les 7 de la tarda per copsar tot el que hi hagi en aquesta finalíssima entre el Villarreal B i el Nàstic de Tarragona, aquest possible ascens del Nàstic de Tarragona, i seguim amb aquests continguts especials. Avui no podia ser d'una altra manera que m'acompanya tota la família de transmissió del Nàstic, de Radio Ciutat de Tarragona, amb qui hem compartit 38 jornades i una més, i també aquest dissabte en compartirem una més. El que farem ara és parlar amb tots els nostres experts, amb tots els nostres protagonistes al llarg de la temporada. Primer saludo a la persona que està viatjant ara mateix cap a Vigo, qui estarà allà a Balaïdos seguint de prop aquest Nàstic de Tarragona Celta. Carles, molt bon dia. Hola, què tal, companys? Com esteu? També saludo, com no, el Toni Pinilla. Toni, què tal? Com estàs? Hola, bona tarda. I també, qui tinc aquí al meu costat, l'Álvaro Herrera. Álvaro, com estàs? Doncs pues molt bé, bona tarda. Escolta, Carles, començo amb tu, que tu tens pressa, que estàs amb el viatge i de més. Primer, dir-te si estàs nerviós per aquest partit, com són aquestes sensacions ja prèvies a que ja comenci tot? No sé si això els hi passa a l'Álvaro i al Toni, i jo crec que serà segurament la diferència respecte a tu, però tinc la sensació que a mesura que et va passant l'edat, no estàs tan nerviós. Jo recordo perfectament l'ascens de l'any 2001 i recordo que no era el dia de nervis o el dia anterior de nervis, sinó que era la setmana dels nervis o els altres ascensos que he tingut la sort de poder viure. I la veritat és que aquest, suposo pel fet que a nivell personal i particular és un punt d'inesperat arribar fins on hem arribat, que fa que estigui tranquil, perquè el Toni ho explicava dilluns i jo em vaig quedar molt amb aquesta frase del fet de, és que arribar on arribarem a jugar aquest dissabte contra el Villarreal B en el partit decisiu ja és un èxit, perquè com no hi confiava en molta gent, segur que la plantilla sí, l'entrenador sí, el jugador sí, segur que hi confiaven, però com els altres no hi confiaven tant, tinc la sensació de més tranquil·litat, d'encarar aquest partit amb una tranquil·litat diferent. I després també perquè no es viu l'ambient que es viu quan pots pujar a casa al nou estadi, perquè la setmana hauria estat brutal, perquè avui hi hauria molt d'ambient, hi hauria molt de vermell pels carrers de Tarragona, pels aparadors de les botigues, per les façanes de les cases, i el fet de jugar més de 1.000 quilòmetres jo crec que perd una miqueta aquesta sensació d'arribar un dia molt gran. Carles, que anirem amb tu perquè és això que tens aquesta pressa. Villarreal B, un rival que coneixem bé, de fet també hem escoltat ja la prèvia de Miguel Álvarez, també de Raúl Agné. Els últims quatre enfrontaments, dos victòries i dos empats pel Nàstic. Deia Miguel Álvarez que... No serveix de res. Deia que això, no? El bloc baix que havia caracteritzat el Nàstic, aquestes 21 porteries a zero, està aquí la clau del partit. Sí, jo sincerament no sé on està la clau del partit. Això segurament el Toni i l'Àlvaro ho analitzaran molt millor perquè penso en partits de futbol, perquè penso, per exemple, i ara que és un partit que vam veure molta gent en aquesta última final de la Copa d'Europa, que tothom tenia la sensació que el partit serà així, serà aixà, i al final jo crec que el partit va ser com ningú s'esperava. Va guanyar el de sempre, però ningú s'esperava que el partit sortís com va sortir. Per tant, a mi se'm fa molt difícil saber com serà el partit contra el Villarreal. No sé, aquesta sensació de que dins el vestidor estan molt units, hi ha aquesta sensació de les coses estan sortint bé, que estan sortint bé aquesta manera com s'està jugant. Jo m'aferro aquí. Segurament és un element molt més mental que no pas futbolístic. M'aferro molt més aquí que no pas al futbol pròpiament, perquè ells, és veritat, que tenen un gran equip, grans jugadors, els hem vist jugar, juguen molt bé a futbol, són golejadors, tenen molt de gol. O sigui que si ens aferrem al futbol, algú diria, uf, és dificilíssim això. Però segurament en aquests partits, i torno a reiterar que l'Álvaro i el Toni, més d'un partit d'aquest tipus han viscut, potser en aquests partits hi ha més el factor també mental que no pas el factor purament futbolístic. Ho deia Toni, el Carles, aquest factor, sobretot com ho viu un futbolista a una final com aquesta. Sí, de fet no només el futbolista en particular, sinó l'equip en global. No estem parlant ja d'una qüestió tan futbolística, que sí, puguem fer un anàlisi futbolístic, però jo crec que en aquestes instàncies ja, quan estàs a play-off, t'estàs jugant tot, saps que depèn tot d'un partit, el component emocional és el que més compta, no? És el més important. I, de fet, jo crec que l'equip no que encari millor el partit, sinó que s'adapti millor a les circumstàncies que es donin en aquestes situacions, doncs és el que acabarà tenint el premi, perquè
pots analitzar a nivell emocional i a nivell tàctic, ja ho hem comentat, i a nivell futbolístic, però arriba la primera jugada, hi ha un encert, se posa per davant el Nàstic o se posa per davant el Villarreal i ja canvia tot l'escenari, i aquí és qüestió de com rep l'altre equip el que ha tingut el cop de rebre el gol, com ho assumeix, com ho paeix, i com ho paeix també el que ha fet el gol, com canvia potser el seu pla de partit. Tot això influeix molt i per això dic que passaran moltes coses al llarg del partit i l'equip que s'adapti millor, que la sàpiga pair millor i la sàpiga interioritzar millor per positivitzar-les, serà l'equip que tindrà el premi de l'ascens. Escolta, Carles, t'acomiado ja, que segurament tindràs tot aquest lío, viatges, avions, trens... Vaja, tens el viatge complet. Però abans d'acomiadar-te, una porra. No, em nego. O sigui, impossible. O sigui, jo fer una porra és destrossar-ho tot per lo bé o per lo dolent. O sigui, que no. Però un pronòstic, mira, sí, no, jo, Carles? Un pronòstic? Vinga, va. Mira, jo, sensació. Només demanaré una cosa demà. No acabar la transmissió com vaig acabar la temporada passada després de l'Ibiza Nàstic. Jo aquell dia vaig acabar amb la sensació de derrota, però dura, de falta d'orgull, de falta de caràcter, de falta de temperament, de no saber estar en el moment, de dir, aquest no és el meu Nàstic. Jo vull que, si aquest equip ha de perdre, que perdi amb orgull. I això crec que ho tindrem. I, per tant, jo només demano no acabar com la temporada passada. Evidentment, demano acabar pujant i aconseguir la victòria i aconseguir l'ascens, però sobretot el que demano és que l'equip treballi, lluiti, això ho hem dit moltes vegades durant tota la temporada, la gent del Nàstic, més enllà de guanyar o perdre, que sempre vol guanyar, la gent del Nàstic vol que el seu equip lluiti, treballi, es deixi la pell al camp. Jo només demano això, és la meva porra pel partit de demà. Doncs, Carles, ens guardem això, ens posem a les 7, eh? Ens posem a les 7, connectarem amb Vigo, connectarem amb diversos punts, estigueu pendents perquè estarem amb tots els canals possibles i, Carles, que vagi molt bé el viatge i estarem ben pendents, de l'última hora a Vigo amb tu, que ho seguiràs de ben a prop. Només us explico coses ràpides de planificació també de l'equip, perquè així tothom ho sàpiga, que l'equip viatja aquest divendres al vespre, a 7:45 del vespre també agafa l'avió cap a Vigo, que estarà en dos hotels diferents aquesta nit i la pròxima nit, perquè tornarà diumenge, i que hi haurà un altre vol charter amb famílies, amb directius, que sortirà demà i ho farà via València, perquè hi ha hagut molts problemes per poder aconseguir bitllets d'avió per anar cap a Galícia aquest cap de setmana. Per tant, hi haurà aquestes dues expedicions d'avió, la del jugador d'avui i la dels directius, famílies demà i treballadors del club, i que també hi haurà tota aquesta gent que viatjarà en autocar. 5 autocars viatgen. Cinc autocars viatgen cap allà, cap a Galícia. Per tant, jo... el càlcul encara no ho ha fet oficial el club, però calculem que hi haurà uns 800 aficionats del Gimnàstic de Tarragona a Baleidos. Sí, és així. De fet, també parlàvem amb el Manu, que també l'escoltarem petits trossos d'aquesta entrevista, que molta gent també mirava bitllets d'avió cap a Portugal, per després anar cap a Galícia. Sí, via Porto. Exacte, via Porto, les cabòries que s'han hagut de fer. Carles, moltes gràcies. Cuideu-vos molt, demà ens parlem. Demà ens parlem. Bon viatge, Carles. Bon viatge. Gràcies. Doncs escolteu, Álvaro, sensacions. Què t'ha deixat aquesta setmana? Amb nervis? L'has viscut llarga, curta? Com ha sigut la setmana, Álvaro? Bueno, viéndolo desde la distancia, ¿no? Evidentemente ya uno lo ve desde la distancia, pero sí que es verdad que por los comentarios la gente tiene ganas y tiene confianza. Y esto, el equipo, los jugadores... lo notan y evidentemente lo ha apuntado aquí, es una oportunidad única. Tony lo ha dicho muy bien, claro, los escenarios pueden ser múltiples, ¿no? Pero creo que la clave está en que el Nastic tiene que desarrollar el juego que hasta la fecha ha realizado y que pongamos las cartas encima de la mesa. No nos ha gustado, evidentemente, pero que ha sido tremendamente efectivo. ¿Esto qué significa? 5 últimos partidos, 5 victorias. Por lo tanto, creo que Agné tiene que ser fiel a su esquema, tiene que ser fiel a la idea de juego y que, bueno, pues tendremos diversos escenarios. Villarreal B, como equipo joven, como todos sabemos, pues puede dar una de cal y una de arena.
Entonces tenemos que estar preparados para la de cal y la de arena. Significa que si, como bien ha dicho Tony, empieza el partido y hay un gol en contra, y bueno, pues el Nasti tiene que desarrollarse, tiene que hacer su juego y tiene pues que ser, que estar aplomado, que yo creo que es lo que hoy tiene garantía el equipo, que es un equipo aplomado y un equipo con confianza, un equipo con muy buena dinámica. Y esto se tiene que ver trasladado. No veo, corregirme, ¿eh? No veo especialmente a los jugadores nerviosos. En el último partido no los vi excesivamente nerviosos. Los vi mucho más pausados, ¿no? Yo pensaba que iba a haber esa precipitación, que no insistencia, porque yo hablé de la última transmisión que quería insistencia, ¿no? Pero no vi precipitación, no vi realmente jugadores aplomados. Y esto, pues evidentemente, se tiene que traducir en una victoria. Creo que tenemos una oportunidad. 3 años estamos en el paréntesis. Iba a decir otra cosa, pero en el paréntesis. Es una oportunidad única. El jugador tiene que saberlo. Ahora escucharemos los cortes. Eso es una oportunidad, insisto, única, que lo tienen que aprovechar, que tienen que echar el resto. Pero echar el resto no significa precipitación, sino simplemente hacer lo que hasta la hora y al menos este mes y medio atrás, que nadie, creo que nadie no ha hecho. No ha hecho, y que nadie también se podía imaginar que el Nastic hoy estuviera con la posibilidad o en la final, pues tiene que aprovechar precisamente esta buena dinámica. Ahora hablaremos, ¿no? Veo un Villarreal B muy centrado, muy con juego, corregirme un poquito, pero veo más dinámica de jugadas individuales que, bueno, pues goles, ¿no? Ahora hablaremos, Arana 16, Jackson 5, Diego Collados 4, corregirme, Forest 6, etcétera, etcétera. Molda poder ofensivo. Es un poco el jugador, ¿no? No por gran juego, porque he visto juegos, es decir, me he dedicado a ver partidos esta semana, y la verdad, partidos, gaps, ¿no? Y la verdad es que muchos goles han sido jugadas esporádicas, no del gran juego, porque estamos diciendo un gran juego. Bueno, no puedes hablar tan solo del talento individual. Yo creo que es un equipo que con 65 goles, 65 gols en aquesta categoria tan complicada, el màxim golejador dels dos grups, no podem parlar només d'individual. D'individual. Jo crec que, Álvaro, que estem parlant d'un equip que treballa bé, l'escola del Villarreal ja la coneixem, és a dir, fa temps que treballen d'una forma determinada en la formació dels jugadors i estem parlant d'un filial, i jo crec que és un equip perillós en el sentit que uneix una mica tot això, és a dir, el talent individual que tu comentaves, dintre d'un esquema i d'una idea de joc molt determinada, ja treballada en el club des de fa temps, i amb una línia defensiva que no ens enganyem, té experiència. Els dos centrals tenen 25 i 28 anys. Els dos laterals tenen 23. És a dir, no són jugadors que siguin un filial de 19 o 20 anys. Són jugadors que aquest perfil també els tenen, sobretot en els d'atac, enmig del camp, hi ha jugadors de 19 o 20 anys, però la línia defensiva, ja el Villarreal acostuma a fer això, és a dir, ja quan l'anterior etapa fa una dècada al futbol professional, ja tenia perfils de 2 o 3 jugadors sempre, en segons quines posicions molt importants, molt capdalts dintre de l'esquema, en jugadors amb molta experiència també. Jo crec que serà un equip que perillós en aquest sentit, per el que tu comentes, per la qualitat individual que tenen, per el seu estil de joc, però tampoc crec que assumeixin el paper de filial sense experiència. Jo crec que l'experiència la tenen i tenen jugadors que li donen aquest poso, no? Escolteu, anem a endinsar-nos una mica en els protagonistes en aquest pla del partit, sobretot centrant-nos ara en el Nàstic. Ens visitava Manu García als estudis de Radio Ciutat de Tarragona i parlava una mica sobre aquesta prèvia i sobretot aquesta clau d'aquests 21 porteries a 0 que no han encaixat l'equip grana i que, per tant, ha sigut un dels elements capdals que han fet que el Nàstic doncs estigui en aquesta gran final. L'escoltem. Y no es solo el portero, obviamente el equipo a nivel defensivo hemos sido una roca, hemos trabajado muy bien, somos agradecidos en el esfuerzo, somos sufridores, creo que a nivel de bloque bajo no he estado nunca en un equipo que domine tanto el aspecto defensivo en un bloque tan bajo y eso ayuda y al final pues
creo que también obviamente tengo mi parte de culpa porque también ayudaré, pero no soy el único, somos muchos, una sinergia, una buena sinergia con la defensa, porque creo que hemos formado un buen tándem, no digo solo defensa, sino el equipo a nivel defensivo. Y bueno, cada uno con nuestro granito de arena, pues hemos conseguido que el equipo sea muy fuerte a nivel defensivo, que haya hecho muchísimas porterías a cero, no es fácil. És això, no és fàcil, eh? 21 porteries a 0, que es diu aviat. Sí, i de fet, jo sempre recordo les primeres paraules de Raül Latné quan va arribar, no? Parlava d'un equip versàtil, que pogués atacar, dominar quan toqués i defensar quan calia. I jo crec que al final ha estat intel·ligent en el sentit de la pròpia dinàmica de l'equip li ha portat això i ha reconegut que ara mateix la seva aposta és aquest bloc molt defensiu, intentant aprofitar aquest bon treball a nivell de deixar la porteria a zero. Evidentment no hi ha una gran producció ofensiva, però jo crec que l'entrenador s'ha adaptat, ha estat conscient de quins eren els punts forts de l'equip, els ha reforçat i ha treballat en això. Jo crec que això és una persona intel·ligent. Ell podia tenir la seva idea en principi, però al final la dinàmica de l'equip li ha portat cap al altre puesto. Bueno, i sobre el tema de les porteries a zero, lligant-lo una mica a el que comentava abans, jo crec que està bé, és a dir, està molt bé perquè això defineix ara l'equip, aquestes porteries a zero, aquest nivell defensiu, però no ens centrem només en això, perquè ho comentava abans. Tu pots, si el teu principal o únic argument de la final és la porteria a zero, arriba la primera jugada, fan gol, que això ho hem vist, és a dir, aquesta setmana ha passat amb el Girona, va a Eibar, semblava que tenia tota la primera jugada... Golazo. Sí, sí, un golarro i canvia tot, és a dir, no, és a dir, l'únic argument del Nàstic no ha de ser el de la porteria a zero. Yeah. És a dir, ha de poder contemplar diferents escenaris que treballi, suposo que treballarà també l'entrenador, de, no, és que en el minut 5 ja no tens la porteria a zero, què fas? Si és l'únic argument que tens. Jo crec que s'ha de treballar això, evidentment la seva fortalesa és aquesta, confiar en això, però també pensar, treballar en que si no passa això, és a dir, si reps un gol de bon començament, que això, que l'equip estigui preparat per tenir recursos davant d'aquesta situació. Lo que está claro es que si pasan minutos, el partido o el escenario está en 0-0, eso es a favor precisamente del Nàstic. ¿Por qué? Porque ya está acostumbrado el jugador, el bloque nuestro, como dice Toni, es muy, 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 muy sólido, tiene esta capacidad precisamente de contener. A mí la duda que me genera es el escenario al revés, ¿no? Es la capacidad de reacción, ¿no? Toni, minuto 5, bueno, pues quedan 85, claro. o quedan 90 minutos todavía, ¿no? Para reaccionar, ¿no? Es decir, la duda es, ¿tenemos esa capacidad de reacción? Tan de bo, claro, que no sigui, claro, que no sigui, claro, que no, no, no necessitem saber-ho, ¿no? És a dir, que la porteria estigui a zero i el partit, com dius tu, és a dir, tal com avanci el temps i el partit vagi 0-0, reforça la confiança del Nàstic, també la del Villarreal, entra el component psicològic del Villarreal, que comença a entrar en un temps de partit que diu, bueno, aquest equip està acostumat a això i saben gestionar-se en aquestes situacions i dubtes, eh? És a dir, sí, sí. Això, per això, a nivell psicològic, dic que hi ha molts escenaris, hi ha molts temes psicològics que tenen a veure amb aquestes finals. Ejemplo, el Racing de Ferrol, setmana passada. Sí, sí. Un equipo que para mí me pareció muy sólido, muy bien estructurado, primera parte, la segunda se descompuso absolutamente. Sí, sí. Absolutamente. Y no sé si fue precisamente por porque no veían capacidad de... Semblava que entres allò en l'escenari Nàstic, no? És a dir, que en 80 fas un gol i arribarà el gol del Nàstic. No? Una mica això, la sensació que tens quan jugues contra el Madrid, no? El Nàstic, en aquest sentit, els equips, quan se'l miren, se l'estudien, veuen les seves virtuts, arriben a la conclusió que els interessa fer un partit llarg i que si arriben al minut 60-70, llavors sí que ells mateixos jugadors del Nàstic senten que tenen aquell moment del partit. El seu momentum arriba, en aquell precisament. Sí. Doncs ara el que farem, per reafirmar una mica aquesta idea, Miguel Álvarez ha parlat en la prèvia del partit i reafirmava això, aquesta solidesa defensiva del Nàstic, i era el que més li preocupava al tècnic del Villarreal B. Sí, sí, lleva una ratxa de partidos, no sé si 5 o 6 victòries seguides, y los números que tienen. Y aparte, los chicos saben, son conocedores. Llevamos 2 años y hemos empatado 2 partidos y hemos perdido 2. Es un equipo que se nos atraganta,
Y ahora este año pues igual, no sé si lleva 20 o 21 portería a cero, gana muchos partidos 1-0, es un equipo con mucha experiencia de todos sus jugadores, hasta los jóvenes tienen experiencia. Y luego tiene una creencia en el entrenador, porque está claro que le ha dado rendimiento, ¿no? Esa creencia en el entrenador, y a última hora se han reactivado y están en la final, lo cual quiere decir que hay un grandísimo trabajo y una grandísima creencia en el entrenador, porque el fútbol hay mil maneras de jugarlo y hacerlo, y ellos lo están haciendo fenomenal. És un factor afegit, l'experiència? Davant de la inexperiència del Villarreal, tot i que hem parlat que els centrals tenen experiència, els laterals... Pot ser un factor a tenir en compte? Bueno, l'experiència serveix quan és un valor afegit. I jo crec que el Nàstic ha demostrat en aquestes últimes setmanes que jo comentava, parlàvem després del partit de Sabadell, que l'equip havia de treure el caràcter, l'experiència per gestionar aquestes situacions, i ha demostrat l'equip que està preparat. És a dir, que aquesta experiència li ha servit, que els jugadors, el seu bagatge estan treient ara a nivell d'equip i a nivell individual. I ho comentava l'Álvaro abans, a mi també em va donar la sensació de control en el partit del Racing de Ferrol, de confiança, de saber estar en cada moment del partit, i bueno, això jo crec que és molt positiu. Podem dir-li com li vulguem dir, però això sí, podem considerar que és experiència. Ja he dit que el Villarreal també té la seva, té bons jugadors i experiència també, però jo crec que ho destaquem, no? El Nàstic, aquests últims partits de Lliga i el primer de play-off, ha demostrat que controla aquestes situacions, i jo crec que això podem denominar experiència. Ho comentàvem, Álvaro, Arana 16 gols, Jackson 5, Lozano 6, Alex Forest 6... Sí. Vaja, tenim un Villarreal B molt golejador, però tenim un Racing de Ferrol que tenia un trident també molt golejador, i que al final, com has dit tu, a la segona meitat es va començar a desfer. Sí, a ver, es darle vuelta, ¿no? Precisamente lo que estábamos hablando. La calidad está ahí, y objetivamente los goles están ahí, ¿no? Lo que pasa es que, evidentemente, todo tiene una explicación, o tiene un criterio que pueda ser objetivo, que es precisamente en qué contexto se han metido precisamente estos 15 goles de Arana, Jackson, Alex Forest. Es decir, contextualicemos, ¿no? Precisamente, ¿qué quiero decir con esto? De que realmente, bueno, habrá que mirar dónde se han metido esos goles, cómo se han metido esos goles, y ver que precisamente el último partido que se la juegan, tenemos a un gran Nasty que es precisamente de los mejores equipos defensivamente. Entonces, ahí es la contraprestación que pueda tener, ¿no? Esta capacidad, esta calidad goleadora de este equipo tan joven y tan, bueno, joven a nivel delantero, medio para arriba, contra un Nasty muy consolidado y muy reafirmado en el eje defensivo. Creo, insisto, yo hoy apostaría y soy bastante optimista. A mí hoy me gusta bastante el Nastic en esta situación. Y tan que sí. Sí. Quiero decir, veo la espiral positiva. No lo he comentado, es un Nastic que ha ido de menos a más, corregirme. De menos a más, en el sentido de esa capacidad de tener los partidos, entre comillas, controlados, de saber, como nosotros decimos, ¿no? Está el partido donde Agné quiere que esté el partido. Esta dinámica positiva, creo que hoy el Nastic, para mí, tiene más que no un Villarreal. I de fet, m'agradaria dir-vos que la dinàmica del Villarreal B, tot i remuntar contra el Logroñés, els últims 4 partits, us he de dir, 2 empats, una victòria i una derrota. La victòria va ser la del Logroñés, que va començar perdent, però va empatar al camp del Castelló, 0-0 contra el Linense a casa, 2-1 contra l'Atlético Sanluqueño en l'última jornada. No arriba en el seu millor moment, tot i guanyar davant el Logroñés. Sí que és cert que ho tenia mig fet, però també es va acabar de desfer un cop ja amb l'Andorra es va classificar com a primer, i aquest segon, tercer lloc que es va disputar amb l'Albacete no va ser tampoc el seu millor moment de la temporada, aquest tram final. El otro día me estuve mirando también un poco la clasificación o la evolución de la clasificación, y creo contar que el Villarreal B estuvo 4 partidos fuera de lo que es playoff. O sea, que imaginar,
Es decir, ¿por qué lo digo esto? Porque precisamente estos tres últimos partidos que tú has comentado es un poco la relajación, entre comillas, ¿eh? Permitirme esta relajación que pueda tener y que realmente, pues bueno, como ya verlo, ya asumido, ¿no?, el objetivo. Uh-huh. Pero bueno, Tony lo ha dicho, es una final, aquí hay varios escenarios. Creo que esto es una oportunidad máxima y a partir de aquí todos los escenarios están abiertos. Ahora bien, me gusta, insisto, en este Nastic, que hoy objetivamente creo que está mucho más afianzado y es para mí un punto de ventaja. En esta tipologia de partits, eh? I de finals. Sí, sobretot el que comentaves, de fet el Villarreal ha estat moltes jornades el líder d'aquesta categoria. És a dir, podries interpretar que el jugar al play-off, el quedar tercer, és una certa davallada, no? en la seva trajectòria al llarg de la temporada. És a dir, ha estat primer moltes jornades, ha estat lluitant amb l'Albacete i l'Andorra per aquesta posició d'ascens directe i al final van caure. Bueno, jo crec que tot això s'oblida una mica en el primer partit de play-off. Jo crec que te pot afectar el primer partit, com entres, si estàs preparat psicològicament després de lluitar per l'ascens directe de forma immediata, lluitar pel play-off, amb el que això significa de dos partits més i un esforç mental important. Però jo crec que el primer partit de play-off, remuntant inclús un resultat en contra, jo crec que els hi fa oblidar una mica aquesta dinàmica negativa en la que comentaves. Sí. I sí que a nivell del Nàstic sí que podem analitzar que el Nàstic sí que arriba en aquesta dinàmica positiva. I això és important perquè... Ja ho hem comentat, sembla, ho comentava també com ho veus, no? És a dir, aquesta sensació d'estar lluitant contra el món està molt bé. És a dir, que tothom està... Sí, perquè bunkeritza, jo sempre dic, bunkeritza una mica el vestidor, fa una mica de ningú creu en nosaltres. Aquesta narrativa agrada dintre i fora, no? Dels que ningú creu en ningú creia en ells i mira ho han aconseguit. Dintre d'un mateix vestidor, sentir que ningú creu en tu o que l'entorn no ho veu possible, també te reforça en el sentit, bueno, anem a unir-nos més, anem a fer pinya, i és un relat que és bonic. El que passa és que bueno, jo crec que... bueno, això jo crec que ha arribat a consolidar aquest bon moment en el vestidor, a nivell futbolístic també, i jo crec que aquesta dinàmica... és molt positiva, i ho comentava, no? Aquesta bunkerització una mica de ningú creia en nosaltres i tal, és un relat molt, molt bonic. Ara bé, a mi també em preocupa una mica, perquè jo soc una mica amb això, fins que no s'aconsegueix l'objectiu no m'agrada tant fer festes. Quan se va aconseguir el play-off, jo vaig dir que era un objectiu en si mateix, per ser, és important, se va fer una festa, i la gent estava molt contenta, el primer partit també... I jo ja comentava que l'arribar a la final per mi ja és un èxit, perquè ho comentava el Carles, després en la final hi ha moltes coses, i qui ho mereix? El Villarreal també ha treballat segur tota la temporada pensant que la seva feina també té mèrit. Necessita premi, no? Sí, sí. I té un mèrit. Llavors al final només pot pujar un. Que pugis fent un partit amb orgull, decent, és a dir, posant-ho tot al camp, doncs jo crec que ho veurem. I llavors no, per mi ja és un èxit que l'equip hagi arribat aquí. Falta el puntet. Ara bé, jo comentava, aquest punt de dir ningú creia en nosaltres, hem arribat al play-off, festa. Guanyem el primer partit, festa. És a dir, tothom ja comença, llavors, que no canviï això, és a dir, que no hagi estat suficient això pels futbolistes i dintre del vestidor, que tinguin aquest punt de dir, i ara guanyem. És a dir, ara no hem arribat aquí per quedar-nos. És a dir, no tenim prou. Sí, sí. Jo comentava, per mi és un èxit la temporada, que no ho pensin els jugadors. Ells no ho han de pensar. És a dir, des de fora podem pensar, jo ho penso, és un èxit. Ara, a partir d'aquí, els jugadors i l'entrenador no ho han de pensar. Han de pensar que els hi queda el més important i que per ells, si no, no ho veuran tan clar l'èxit. I l'anàlisi més fred que fem des de fora, doncs sí, però per ells no ha de servir a l'arribar fins aquí. Han de pensar en guanyar la final. De hecho, el objetivo está cumplido, porque aquí mismo se dijo clarísimamente que el objetivo era el playoff. Por lo tanto, objetivo cumplido. Ahora bien, ya que estamos metidos, pues ¿por qué no? Claro, pues primer partido, primer round superado. Y ahora, insisto, hay que ir precisamente a muerte, permitirme la palabra. Mm-hmm.
I, insisto, és una oportunitat. Perquè aquest optimisme que hi ha, sobretot de l'entorn, pot ser perillós? Perquè és el que per deies, Toni. Per això deies, se li ha donat una mica el tom a la situació. És a dir, anaves contracorrent i de vegades, com he dit abans, aquest relat és bonic i genera una sensació dintre de conjunt, de pinya dintre del vestidor. Clar, quan ja no estan en contracorrent, ja tothom desferma una mica des de fora aquesta confiança i aquesta alegria, doncs potser te pots pensar que, sí, que tens avantatge. I jo, per mi, és un partit que, tot i que l'Àlvaro diu que el Nàstic té més, ja veurem. Sí, és a dir, és una final, veurem com està tot. El Nàstic arriba molt bé, però és un molt bon equip i veurem quin té avantatge. Però no hi ha pronòstic, no hi ha favorits, per mi no hi ha... Perquè jo crec que dependerà dels moments puntuals, com he dit abans, que les situacions que es vagin donant durant el partit i com vagin reaccionant els equips. Per això fer una valoració del que pot passar és molt complicat. Mm-hmm. Per tant, ja per anar acabant, em feu la porra o com el Carles ens esperem? Yo no me voy a mojar. Yo ya sí. Me he mojado diciendo sí. Que a mí me gusta algo más, veo algo más decantado para el Nàstic que no hoy actualmente, en el partido actual, en la situación actual, que no un Villarreal. Ve. Ahora bien, seamos prudentes y seamos realistas. Tenemos enfrente un grandísimo equipo, ¿no? Un máximo goleador con 65 goles. Con 5 jugadores destacados goleadores. Pues evidentemente hay que ser muy, muy, muy realistas. Pero hay algo del Nàstic actual que es lo que me gusta. Y en esta situación puntual de partido único finalista puede tener algo más decantado hacia el Nàstic que no el Villarreal B. Bueno, tu, Toni, com que veig que ningú es mulla, ni el Carles ni l'Àlvaro, jo sí que em mullo, aviam. Si aquí he comentat abans, no es pot preveure res del que passarà, perquè penso que serà, aniran reaccionant en funció del que vagi passant al llarg del partit i veurem com reaccionen els equips. Però aquí és una qüestió de desig, no? Clar, tant, jo desitjo que guanyi el Nàstic i aposto per un 2-1. I tant que sí. Si és que és tan fàcil com i això. I tant que sí, Toni. I si no s'aconsegueix, no serà... 1-2, perquè recordem que juega... 2-1 a favor del Nàstic. Vale, 2-1 a favor del Nàstic. I al final no passa res. És a dir, si al final no l'encertem, doncs no passa res. No és un pronòstic basat en... He fet un anàlisi, penso que el Nàstic futbolísticament farà això, farà l'altre, deixa la porteria a zero. T'estic dient que fins i tot no deixaria la porta a zero. Clar. Però fins i tot espero que guanyi i, bueno, m'agradaria veure un 2-1. Vinga, jo aposto per un 0-1. Jo aposto que el Nàstic deixa l'altre cop. Porteria a zero. Porteria a zero. Porteria a zero, perquè tinc plena confiança, sobretot quan va venir Manu, quan vam parlar i tenia un... Allò que li brillen els ulls de dir, és que això ho farem. I hi ha molts elements al futbol que... està en mans de la sort, això sí que és veritat, sí, claro. Però quan estàs convençut d'alguna cosa, jo crec que es pot arribar. I per tant, jo aposto aquest 0-1, així que tenim aquestes dues porres, l'Àlvaro i el Carles, que ja les faran no mullen, les porres. No es mullen, però ja... Jo tinc ese criterio de riesgo. Espero que ho penseu, teniu temps per passar-ho, perquè dissabte a les 7 de la tarda ens hi posem, sí, amb tota la prèvia, farem connexions per tota Tarragona, per com està tot l'ambient copsat per aquesta finalíssima, ens posarem aquest dissabte a les 7 de la tarda i llavors ja anirem amb el partit, recordeu, a les 9 de la nit entre el Villarreal B i el Nàstic. Toni, moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Álvaro, moltes gràcies. Moltes gràcies i vaya, nos oímos y nos vemos. Ens escoltem a Ràdio Ciutat de Tarragona en directe aquest Villarreal B Nàstic de Tarragona. Jo...